No, no és normal que... Nosaltres, com hi som acostumats, també... Però ell, tot és mar, crec. Clar. Assegurant. Dale. Vinga, que vagi bé. Bueno, hi ha gent que a vegades quan estan molt malament pleguen de menjar i s'acaben. A més, aquest recorregut de per aquí així, per aquest tros.